Ja vaig. Que no l'ha vista. T'has trencat la cama i tens que estar de baixa 2 hores sense poder conduir. Com es nota que no fa res d'exercici, encara tardaràs més en recuperar-te. Jasper, per què sempre agafes el cotxe? Si a la bici hauries d'arribar més pronte. Si fins a pixar agafes el cotxe. Hauries d'anar més sense el cotxe és poc. I si anem i mos comprem una ben xula? No, tinc una bici per poder ir sense els amics a casa. Genial. I això? És el carril bici? Em costarà agafar la carretera. En aquest poble és impossible anar en bici. No hi ha carril per a circular i els cotxes no respecten a les bicis. Carril bici! Més cotxes, més bicis! Fora bus soroll! Volem poble tranquil! I sense fora Fora Renfe! Sí, sí, sí! Sí, sí, sí! A causa de la manifestació que han organitzat un grup de veïns i veïnes d'Oliva i veien la necessitat de buscar alternatives i la mobilitat urbana. Al mateix temps, han reduït el nombre d'accidents. Hem decidit posar-nos en marxa. Presentarem un projecte per a la realització de més carrils bicis i condicionar els que ja existeixen. Començarem a estudiar quins són els trajectes més utilitzats pels usuaris i construir així una xarxa racional que unifiqui les diferents parts del nostre poble. Ferran, quin bon treball s'ha realitzat. Gràcies a la nostra manifestació tenim el millor carril de bicis de la nostra comarca. Sí, gràcies a això, les persones s'han acostumat a agafar la bici i deixar el cotxe en casa. Sí, és veritat. Sense cotxe vivim millor.